La mateixa nit del divendres 31 d'octubre, l'Associació de Joves de La Palma, formada per uns 20 membres, va organitzar el festival de música Slenderfest, una festa de Halloween que homenatjava el gènere de terror personificat en el videojoc que donava nom al festival, Slender, un videojoc de l'any 2012 en primera persona que va guanyar diversos premis com a millor joc de terror entre el 2012 i el 2013. El preu de l'entrada d'aquesta festa eren 3 euros si s'assistia sense disfressa i gratis si s'accedia disfressat de temàtica Halloween o de la castanyada. La festa va continuar amb la línia iniciada l'any passat i que tants bons resultats d'assistència va donar. Aquesta vegada els joves de La Palma van repetir l'esquema amb intenció de consolidar aquesta festa i poder allargar-la durant els pròxims anys. Una festa organitzada íntegrament per l'Associació de Joves de La Palma i amb la col·laboració de la Brigada Municipal. Els joves es van encarregar d'organitzar des del servei de barra fins al contacte amb els DJs participants. Enguany van punxar 5 discjockeys d'estils diferents. Els primers van ser el DJ Zulo i el Rocky FM, els que van punxar música ska, rumba o reggae. La resta, el DJ Dani Estrella, el Pau Carrera i l'Alberto Rey, van punxar música electrònica i reggaeton. La festa va començar a les 11 de la nit i va concloure prop de les 4 de la matinada.